bon dia. Estem a Semenife en directe. Anem a preguntar a la gent què li pareix que s'estiguen retallant els serveis socials. Ui, hola. Hola, què tal? Hola, bon dia. Te puc fer una pregunta? Dime. Sembla que te veig que eixina molt intel·ligent. A lo millor me pots contestar. A veure, què te pareix que l'Ajuntament estiga retallant els serveis socials? Hòstia, pues no sé què dir-te jo ara. Me pareix que volia retallar per altres coses. Me pareix una falta molt greu perquè crec que és un assumpte dels més importants en els quals tindria que ficar més atenció i molts diners recaudar-los per això, per les ajudes de xiquets i de tot. Molt malament, me pareix molt malament, però no podem fer res. Los primeros recortes, ¿Sabes cuáles son? no me cabe duda de que harán muchos y son necesarios, pero no estoy informada de cuáles son los de ahora. Muy mal, me parece. Front a aquesta situació, l'Ajuntament ha iniciat els seus retalls als serveis públics. Què Buongiorno per tal? la mattina, tutto presto? Oh! Ah, ça va bene. Ah, i c'est joli, ma blonda, I la Julie, la blonda. Uau! Ni No Reis troba la Magos, solució. ni Reis Magos, ni Papà Noel, ni res. Hi ha que preguntar-se en la pròpia consciència. No me lo creo. Sí, bueno, no... Era no, però aneu a trobar-me la tele, no? Sí, jo més de França. Uau, vos heu treballat prou per ahir, no? Este poble és el més corrompit que la provincialitat i el més hipotecat també de la provincialitat. Això per què? S'espera. No, és que clar, este micrófono n'hi ha que xillar-lo, si no m'enrotllo. Claro, si no, no acaba de xuplar, ¿sabes? Los servicios sociales, como todo, tiene que ser recortado porque no hay dinero. Eso es una realidad. Pero me consta que están haciendo unos esfuerzos grandes, grandísimos, para que los servicios sociales esenciales sigan funcionando Considera vostè un servei bàsic l'Agència de Desenvolupament Local? y que tengan todos los ingresos posibles y necesarios. Y de hecho se está haciendo mucho trabajo de voluntariado sin tener una dotación sueldo. económica para suplir la falta de medios. És que són lladres, però lladres a manta. Lladres, però res de... El vocabulari valencià vol dir lladres, corrompits, i que jo no estem idiotes. Molt bé. Que no estem idiotes. Pots dir que és el Ai, tio ai, Capullo ai. de Vilafelló el que vull dir que d'idiotes no estem. Jo Molt tinc bé. molta gramàtica i gràcies a Déu tinc el bolet molt sa. Molt bé. Està clar o no? Si Molt vol, bé, a vegades no uau. s'ho deixes. Este es un Despida. ejemplo, Este chico, como otros muchos, han sido Una cosa que és inconsciència. Problemes. No m'acostem a la cançó, que soc al·lèrgic. Te pedimos que en futuras decisiones les des más importancia a los intereses comunes que a los intereses propios y o partidistas. Roguemos al ayuntamiento. Estamos concluyendo más o menos en que el servicio social se puede recortar, ya que gracias a la población que trabaja gratuitamente de forma voluntaria se sigue llevando a cabo. a ver, Más o menos. para los servicios sociales yo quiero la mayor dotación posible. Jo diria que hi ha moltes coses que sobren, moltíssimes. Ahora estamos hablando de posible y de donde no hay no se puede sacar, entonces hay que hacer pues, un reparto equitativo. En faena. En faena. En faena. Te pedimos que no se vuelvan a llevar a cabo obras públicas innecesarias. Roguemos al ayuntamiento. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, això era. Ja està? Sí. Moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies. Jo soc d'Esquerra Unida. Pues me parece maravilloso. Vale, pues muchísimas gracias. Vale, Hasta luego.